Ei, hola, què tal? Soc el senyor Buigas, l'eminència humana. Els recordo que he prorrogat el teatre... M'he trebancat. No, ho torno a fer. No, fem-ho perfecte, que jo sóc molt perfeccionista. Fem-ho una altra vegada. Vinga, va. Ei, hola, què tal? Soc el senyor Buigas, l'eminència humana. Recordeu que he prorrogat el Teatre Goya de Barcelona. No hi farteu, m'he tornat a trebancar. No, he de tornar a repetir, Ho he de fer perfecte, perquè ja la gent... Jo no els puc decebre, perquè ells relacionen pràcticament, o sigui, Buigas i perfecció, per ells és un sinònim, O sigui que això no puc fallar. Vinga, va, ara ho faré bé. Ei, hola, què tal? Soc el senyor Buigas, l'eminència humana. El recordo que he prorrogat el Teatre Goya de Barcelona. No hi falteu. Apa, adéu, que vagi bé. Ara. Aquesta és bona, No m'he entrebancat en cap paraula. Ho he fet perfecte. Vinga, s'ha de ser perfeccionista, és el que dic.